He viscut sol, sense ningú amb qui de veritat poder parlar, fins que vaig tindre aquella avaria al desert de Sàhara. Per a mi era una qüestió de vida o mort, però va aparèixer ell. Així comença una història d'amor, d'amistat, de tristesa. Una història impressionant. I pensar que ara ja fa 6 anys. Ara, aquest és per a mi el paisatge més bonic i més trist del món. Així, on el petit príncep va aparèixer, encara no havia explicat mai aquesta història. Però millor llegir-la, no?